Hola, nins i nines! Avui anem a fer lletres màgiques! Hola! Avui anem a aprendre a fer lletres d'una manera diferent. Anem a treballar la nostra lletra. Molt bé, anem a començar. Què necessitarem? Sucre! Anem a posar sucre a damunt. Una superfície plana i, si pot ser, en costats. Molt bé, escampam el sucre que n'hi hagi per tot. Ho posam, que n'hi hagi suficient. Després, agafam un guix del color que més vos agradi. Jo agafaré el verd. I què farem? Començarem a pintar el sucre. Hola! Ja tens sucre de color verd. Ara bé, quan fem les lletres? Agafam un pal o bé un llapis. Jo emplearé un pal i faré la meva lletra, que és la A. Anem a fer-la. A. Podem seguir fent totes les lletres que vulguem, perquè és com una pissarra màgica. El mouse. I tornem a començar. Va, anem a fer un parell de lletres. Inclús podem escriure paraules. Va, anem a fer-ho? Resulta que ara farem unes lletres que sortiran per art de màgia. Mira, què necessitarem? Un poquet de cinta de carrosser o de paper, o també esparadrap mos servirà. Una fulla de color blanc, aquarel·les, unes tisores, un pot amb un pinzellet. Molt bé, anem a començar. El primer de tot que haurem de fer és fer una lletra amb la cinta. Després, en la cinta posada, pintarem en les aquarel·les. I ho deixarem eixugar. Anem a veure com ho farem. Els meus ja estan eixuts. Anem a veure com surt. Anem a llevar la cinta que hem posat. Mira. A poc, anant alerta que el full no s'espanya. Llevam la cinta que hem posat. A veure què surt. Més, he fet altres exemples. Per exemple, aquest. I així ho podeu fer en totes les lletres que vos faci llares. És una passada. Ara farem una altra manera. Per exemple, en Celo. Si tenim Celo per casa, el que podem fer, per exemple, és el joc de la paraula màgica. Se tracta d'agafar Celo i en la Celo escriure una paraula en el full en blanc i després pintant les aquarel·les i deixant-lo eixugar. I tothom després sabrà quina paraula és la que heu posat. Anem a provar-ho? Va, si endevineu quina paraula pos jo. Va? Vinga, anem a fer-ho.
Aquí ja tinc la meva paraula màgica! Sol! Ho veus quan està eixut? M'encanta! Molt bé, aquest ja és el darrer truc. Anem a aprofitar-lo. Anem a agafar un cartró dels que tinguem per casa, de qualsevol catxa de galletes, sal, el que sigui. Agafam unes tisores i l'obrim. Per una de les parts basta. Quan ja el tenim obert, agafam una d'aquestes parts i escrivim una lletra amb un retolador gruixat. En el meu cas, faré la meva lletra. A. A. Anem a veure quin és el truc. Com haureu vist, fer lletres pot ser molt divertit. Va, anem a fer-ne! Només jugant aprenem.